Bona vesprada, Sílvia. La Setmana Santa ja comença a ser un dels objectius dels sectors hotelers per tal de reactivar la seva economia. Esta setmana ha tingut lloc una reunió entre sectors hotelers i el Consell, en la qual s'han parlat quines seran les mesures que tindrem a la Setmana Santa i si es permetrà l'entrada de turistes a la nostra comunitat. Des de sectors hotelers s'ha proposat al Consell la possibilitat de realitzar un salvaconducte mitjançant el qual els turistes podran entrar al nostre territori sempre que tinguin una reserva prèvia. Este mecanisme evitaria així les restriccions de mobilitat que actualment tenim en la nostra comunitat. En estos moments es troben a l'espera de veure quina serà l'evolució de la pandèmia després de les noves mesures que entraran en vigor a la comunitat el dia 1 de març. Les dues parts s'han emplaçat a fer una altra reunió dins de 15 dies, on decidiran si la mesura continua avant o és tombada per el govern valencià.